L'equip de govern ha visitat les obres de millora de les piscines de Crit Rei. En aquests moments s'ha buidat la piscina gran i s'està treballant a la impermeabilització amb PVC armat. L'empresa du poc més d'una setmana en la reparació i s'espera que a la segona quinzena de setembre puguin entregar les feines. Ara fa una setmana que fan feina, hem començat amb la piscina grossa. La setmana que ve començarem a buidar la piscina petita i començarem simultàniament a fer feina a les dues, per tal d'intentar tenir obert el més aviat possible. Mantenim unes dates que puguin estar rondant a mitjan de setembre. Les tasques inclouen la millora també de la piscina petita, on també s'ha detectat fuites. L'Ajuntament ha prioritzat aquestes feines per l'urgència donat al vessament anual d'aigües tractades. Per aquesta raó, des de l'equip de govern s'ha donat pressa amb aquesta inversió i així poder donar un servei adequat als quasi 1.000 usuaris que tenia habitualment. I entenem que, evidentment, és una de les obres més urgents que s'havien de cometre al principi d'aquesta legislatura. A més, és una instal·lació que durant molt d'anys han tingut moltíssim de problemes i és una instal·lació a la qual, des de l'Ajuntament d'Inca, volen posar remei a que sigui una instal·lació, sobretot que no tingui cap problema pels usuaris. Des de l'Ajuntament s'espera reprendre el servei en gestió municipal fins a final d'any. Una vegada passat el període, l'equip de govern valorarà si continuar o plantejar altres models, per tal d'aconseguir un servei de qualitat pels ciutadans.